tracta d'un projecte que farem a finals de setembre i que és una nova aposta per la ciutat pel turisme esportiu, i ens sembla doncs, que és una aposta que anem fent i que ens està donant bons resultats amb diferents versions, però una, que és la d'organitzar aquest tipus d'esdeveniments, doncs teníem ja feia temps la idea de fer una cursa perquè connectés les dues ciutats, Vic i Olot, dues ciutats que sabeu que estan unides des de fa poc temps pel túnel, que per tant la relació doncs, cada vegada és més estreta entre, ja no només ajuntaments, sinó entre ciutadans i activitats econòmiques, i ens semblava que seria bo organitzar doncs, un esdeveniment que les unís. Bé, la data que vam triar per fer la tria del Camí Ral doncs, va ser el 29 de setembre. Per dos motius. Un, perquè no hi havia cap cursa de les mateixes característiques en aquelles dates, i en segon lloc doncs, per l'edat en si, perquè creiem que, bueno, que encara és un temps agradable, hi ha sol perquè la gent pugui fer la trail tant caminant com corrents. El recorregut és el que té el Camí Ral. Aleshores, nosaltres el que vam fer és afegir-hi la part que va de Olot fins als Hostalets, perquè de fet el Camí Ral està marcat a partir dels Hostalets, i vam decidir fer-la sortir des d'Olot perquè era la ciutat més important de la comarca de la Garrotxa. La distància que ens va sortir després de mirar-ho eren uns 46 quilòmetres. Ens va semblar una distància correcta, volíem mirar que fos marató, però al cap i a la fi vam pensar que 46 podia estar bé i fins i tot podia estimular més a la gent a participar, perquè la distància era més que una marató. El desnivell són quasi uns 1.000 metres positius, de manera que comença a ser un desnivell ja bastant gran, tot i que per la distància sí que és veritat que tampoc és algo excessiu. I el tema és que va combinant diferents tipus de terrenys, terrenys més pedregosos, terrenys més de pista, algun tram asfaltat i algun petit tram més de corriol, però majoritàriament són pistes amples. Aleshores, bueno, el perfil de la cursa, pel que fa al desnivell, hem comentat que eren uns 1.000 metres. El que sí que és veritat és que comentar que aquest desnivell està molt acumulat, molt centrat en una pujada, que és la pujada que comença des del Molí, allà als Hostalets, i se'n va fins a Falgars i fins a la base de Cabrera. És veritat que no arribem a pujar a Cabrera i després ja, perquè el Camí Ral ja volta i comença a baixar ja cap a la comarca d'Osona. La sortida la farem a l'estadi d'atletisme d'Olot. Pensem que no ho vam fer al centre d'Olot perquè creiem que l'estadi d'atletisme està situat en un lloc privilegiat i volíem aprofitar doncs, aquest privilegi, fer tota la presentació de la cursa el dia de l'esdeveniment i després ja poder sortir directament cap a el que seria el bicicarril, que és el que ens permetrà enllaçar els Hostalets amb el Camí Ral. Després ens anirem trobant en entorns molt variats, des de que comencem aquí a la Garrotxa fins que anem arribant cap a Osona, on el paisatge ja anirà canviant més. I l'arribada tindrà lloc al centre de Vic, justament a la plaça Major, on es fa el mercat. El dia de la sortida, el que nosaltres oferim a tots els participants és servei de guarda-roba, la seva atenció i l'entrega de dorsal i xip també. Durant la cursa, els participants intentarem, mitjançant col·laboradors i certes persones que ens vulguin ajudar, en controlar els trams més que puguin ser més conflictius, marcarem tot el que siguin els punts on es podria perdre la gent, de manera que, tot i que el Camí Ral ja té les seves pròpies marques, doncs sí que és cert que hi ha trams que podrien generar conflicte, per tant intentarem senyalitzar-ho al màxim de bé. A més, tindrem ambulàncies per si passa alguna cosa, tenim el sistema d'emergència preparat per qualsevol cosa que pugui passar,
I aleshores el que també oferirem seran 5 avituallaments, més l'arribada a Vic. En aquests avituallaments els participants podran gaudir de líquid i sòlid, és a dir, diferents tipus de begudes i fruita, fruits secs, galetes per poder-se alimentar. I ja acabada la cursa, doncs també oferirem al participant la seva bossa de corredor amb la samarreta i tot el que s'entrega, la informació de les dels temps que han fet instantàniament, tan bon punt arribi, tindran servei de fisioteràpia per als que arribin molt carregats i també servei de guarda-roba, que nosaltres el que farem és transportar totes les maletes o peces de roba que ens hagin deixat aquí a Olot, ho portarem fins a Vic perquè allà la gent que ja decideixi voler marxar directe doncs pugui marxar directe, o la gent que es vulgui aprofitar per dutxar-se allà pugui fer, o hi ha també la gent que vulgui tornar cap a Olot, oferirem servei de bus de tornada i també es podran dutxar a les instal·lacions de l'estadi de la pista d'atletisme. Els participants que hi haurà a l'atlet del Camí Ral, esperem que serà gent que està acostumada a fer el que són curses de muntanya, però també creiem que, degut al mercat que està havent en aquest moment, hi ha molta gent que es passa del que és, doncs, les curses més urbanes, el que és les curses, doncs, una mica més trialeres, no? Llavors, les categories que tindrem en la trail seran júnior, sènior i veterans, i aquestes tres categories repartides en homes i dones. Esperem també tenir caminaires, perquè la trail també està pensada per la gent que camina, perquè el recorregut de 46 km es pot fer en 10 hores. Llavors, com estàvem dient, la gent que participi, doncs, no seran d'un perfil molt, molt, molt de rendiment, tot i que pot ser que hi hagi gent, sinó que intenta ser una trail molt assequible per tothom, que sigui apte, ja diem, per gent que corre, tant per gent que camina. Per fer aquesta cursa ens va engrescar de seguida per diverses raons, no? Una, la part esportiva, d'interès de la pròpia cursa. Amb les curses de muntanya que hi ha, cada vegada hi ha més gent fent activitat física, fent esport de manera lliure, no? I creiem interessant, doncs, utilitzar el Camí Ral complet, perquè el Camí Ral Vic-Olot, aquí suposo que dieu Olot Vic, nosaltres diem Vic-Olot, sempre s'utilitza trossets. Nosaltres el fem servir a nivell de comarca o de la gent que, de les poblacions o dels pobles del Coll Sacabra, trossos, no? Fan la cursa, doncs, de bicicletes, en fan un trosset, alguna caminada que en fan un trosset, però sencer, com a ús d'aquesta via a nivell esportiu, no s'ha utilitzat mai. Per tant, una vegada es va fer una caminada, que s'havia acabat de recuperar, una caminada a Olot-Vic que es va fer, i aquesta serà la primera vegada que s'utilitzarà, doncs, per córrer, no? Animar la gent que la facin, perquè penso que és interessant. Vic encara no ha arribat tota la informació, ara després d'aquesta presentació arribarà, però sí que a la gent que se'ls ha anat comentant, o a gent coneguts que els expliques, saps que fareu una cursa a Olot-Vic, segur que hi haurà molt interès, perquè agrada, el Camí Ral és un atractiu, la unió de les dues ciutats, gràcies a la història i també, doncs, a l'evolució, no, de les carreteres, és evident, i penso que la part aquesta esportiva que ens uneixi també és bona. Ja l'hem tingut, perquè amb la mare abans en parlàvem, ha hagut alguna entitat de Vic que han vingut a fer competicions en el vostre pavelló, degut a que nosaltres el teníem molt ple, doncs de seguida hem pensat en Olot com a ciutat veïna, no? Per tant, penso que és important aquesta relació entre les dues ciutats, i per part de l'Ajuntament de Vic, doncs, bueno, oferir-vos la col·laboració amb el que sigui, tant amb l'arribada com amb la nostra infraestructura d'Ajuntament, pel que us calgui, perquè sigui un èxit, que segur que el serà.